Ara muntarà amb una paradeta de merch. Sí? Per on, diem? A su allà darrere, veus allà darrere que hi ha un clotet? Una zona, ja en aquell clotet. Sí, a la zona aquella, o sigui, TV3 està allà i allà ja és merch. Duim quatre coses, tampoc... Discos, camis... Si deies a la llarga fer més coses xules. Si ara mos voleu donar propostes, rotllo... No sé, jo dic de fer capells de paella... Capells, no? Podeu dir... No sé. Idees, dona-mos idees, per favor. Perquè... Per cada idea bona vos regalam un disco. Després, o sigui, que... si és una idea que no l'hem tingut... Clar, clar. I no l'hem descartat, vos donam un disco. I que mos vulgui forrar, no? Una idea, però ja pensant en business. Bé, i moltes gràcies a Salamandra per convidar-nos i a Sledge Festival i a en Joan Miquel Oliver per també compartir amb nosaltres. Ara farem la darrera, no farem visos, o sigui que això és la darrera i és dedicada a tothom que mos coneix de fa molt d'anys. Aquesta és Això Pluc. Same day.